Malgrat les condicions adverses, tècnics i operaris de la companyia francesa d'electricitat treballen de valent des de dilluns per intentar restablir la connexió elèctrica entre el Llenguadoc i la plana del Rosselló. Aquesta línia, amb la qual s'ha de connectar la Mat, ha quedat tallada pel temporal de dissabte. Aquesta nit, però, el fort vent que continua bufant a la zona els ha fet malbé tota la feina. Estem tranquils pel que fa al subministrament d'energia, ja que la línia que ve de l'estació elèctrica de Vic, a Espanya, ens proporciona la major part de l'energia, almenys el 80% de l'energia necessària. Ara bé, cal que aquesta línia no s'espatlli mentre la reparació que estem fent allà dalt no estigui acabada. Encara no s'ha quantificat el cost global que tindrà aquesta avaria, ni la reparació de la xarxa elèctrica secundària, però, com pels sectors agrícola i forestal, també molt afectats, es xifrarà probablement en milions d'euros. Per això el govern francès ha firmat aquest migdia el decret que atorga la declaració de zona catastròfica a la Catalunya Nord. Per a Catalunya en TV3, Perpinyà.